Bueno, buenos días a todos. Gracias por venir a esta charla de hoy. Nuestro ponente de hoy es José Luis Cortés, que trabaja en la UPCnet. Es ingeniero técnico en informática por la FIB y desde 96 trabaja en la UPCnet en administración y gestión de infraestructuras y se ha focalizado en redes de voz, datos y en seguridad de la información. Hoy la charla que va a dar es sobre la red inalámbrica de la UPC, así que paso la palabra a nuestro ponente. Gracias por Molt bé. venir. Hola, bon dia. Primer us preguntaré, català va bé? Molt bé. Bé, quan l'Enrica em va comentar a veure si podíem fer una xerrada, dic, molt bé, quin és l'auditori? I em va comentar que éreu vosaltres, estudiants de telecos, telemàtica... Vaja, cada tecnologia en sabeu una estona llarga, no? De manera que amb tecnologia no m'hi puc posar perquè vosaltres en sabreu més que jo. De manera que vaig pensar, anem a parlar de la XSF, de les xarxes sense fils, però des d'un altre punt de vista. Òbviament, hi haurà una mica d'arquitectura, una mica potser un aspecte tecnològic, però la idea és aportar el punt de vista de l'explotació dels serveis, la xarxa Wi-Fi com a servei. Aleshores, aprofitant que l'any passat vam fer 10 anys de la primera implantació de la xarxa, doncs vaig decidir de conduir la xerrada en aquest sentit. No? Us faré una introducció molt breu de què és, com va néixer, quines tecnologies d'autenticació i de servei es va decidir utilitzar. Farem un apunt sobre el que és EduRoam, que tots suposo que ja ho teniu més o menys absorbit el que és, no? I sou usuaris, però va néixer en aquell moment també i bueno, aportar alguns detalls més sobre debats que hi havia al cap d'uns anys sobre tot el tema de la Wi-Fi. A punts els debats, vull dir, són debats, algun encara estarà obert, segur que n'heu participat, però bé, són temes que són en l'aire, alguns resolts, uns altres no, però bueno, com a mínim, si no els teniu presents, que els tingueu presents, perquè en un moment o altre poden sortir. Després us apuntaré un breu esbós de com és la topologia, l'arquitectura de la xarxa Wi-Fi avui en dia i bé, cap a on anem, cap a on anem, ens ho direu vosaltres segurament. I després 4 números sobre l'explotació del servei. He agafat l'any 2013, més que res per ser l'últim any complert tancat. Bueno, com a introducció us diré que només apuntar aquestes fites. No? El 2002, quan ja existia una mínima tecnologia de wireless, doncs bé, a l'UPC es va començar a parlar, senyors, muntem alguna cosa. Aleshores, els responsables de les diferents àrees de servei TIC i tècnics doncs, es varen ajuntar en un fòrum on varen comentar què és el que volien, com es podria fer, i es va definir un model, no? A partir d'aquí, doncs, l'any 2003 s'implementava la primera XSF, la primera xarxa sense fils de l'OPC. El mateix any, a Europa naixia EduRoam. EduRoam neix amb l'esperit de federar d'alguna manera els serveis d'autenticació de les xarxes Wi-Fi de totes les entitats afiliades, de manera que qualsevol usuari d'una universitat, doncs, un professor que anés associat amb una altra universitat, doncs, pogués utilitzar el servei Wi-Fi sense cap mena de problema addicional, simplement les mateixes credencials. En 2004 arriba EduRoam a Rediris i a partir de 2004 doncs, comencen a afiliar-se les diferents entitats de Rediris, entre elles l'OPC, el 2005. I el 2008 fem el primer salt en quant a evolució de la XSF, quant a capacitat, serveis. El naixement de la XSF. Al principi era, com tot, molt senzillet. Era l'evolució d'un pilot que estava bé desenvolupat amb software lliure, amb un software, el NoCat, que proporcionava les funcionalitats de portal captiu, bàsicament. El portal captiu és típic, connectes a un SSID, a una xarxa Wi-Fi, vols navegar i t'apareix a la pantalla del navegador, introduir les teves credencials i a partir d'allà doncs, pots navegar. Doncs això és el que hi havia. Amb una autenticació basada en ràdios, això no ha canviat, els ràdios al seu temps
ataca l'LDAP de l'UPC, que és la base de dades centralitzada realment d'acreditacions. La plataforma estava feta amb APs de diversos fabricants, bàsicament 2 o 3, i fonamentalment Cisco, és el que hi havia, però tolerava l'ús d'altres APs. L'autenticació era amb EAP-TTLS i dotava, es va decidir que es pogués permetre també l'accés a un usuari convidat, també en aquell moment encara no estava EduRoam, no estàvem integrats, no existia gairebé. I clar, quan venia gent convidada a l'UPC o per conferències que s'organitzen o professors que venen convidats per lo que sigui, qualsevol cosa d'aquesta, doncs es va decidir habilitar un usuari convidat que permetés a aquesta persona accedir al servei i navegar lliurement. EduRoam és una iniciativa de Terena, com gairebé totes les evolucions que tenim amb els serveis en xarxa. El repte era molt clar, era gairebé una juguesca, a veure si amb ràdios i l'autenticació de 802 UX es podia oferir un servei federat d'autenticació a tota la comunitat educativa, amb un roaming transparent. I es va aconseguir, com heu pogut veure, funciona molt bé. I va, des de la iniciativa europea, de seguida va arribar a Austràlia, va arribar a Àsia, a alguns països d'Amèrica. Ignoro si hi ha països africans ara mateix, diria que sí, però bé, la seva vocació ja era mundial i ho varen assolir. Anem a veure una miqueta com era la primera implantació de la xarxa sense fils. Diguem que, com que era una plataforma multifabricant d'APs, doncs bé, es va haver d'optar per una solució que, si no volies fer una despesa important en renovar molts APs, doncs havies de fer configuració a mida de cada access point. Imaginareu que quan tractes de 10 APs això és una mica de feina, però quan estem parlant de centenars, dius, això és com bastant inviable. Però bé, era un moment on la Wi-Fi era incipient, havia de sortir i era la solució que hi havia, de manera que cada AP era autònom, s'havia de configurar completament en funció de la ubicació. Es va decidir també d'implantar una xarxa paral·lela per donar servei a aquests APs, per donar-los suport. Per què? La xarxa troncal de l'UPC, que és per on passen totes les comunicacions de la casa, tant per qüestions de docència com de gestió, és crítica. I la xarxa Wi-Fi encara no estava molt clar quin ús se'n faria, quines conseqüències quant a saturació, volums excessius de tràfic o fins i tot qüestions de seguretat podria tenir. De manera que es va decidir fer una xarxa absolutament paral·lela, independent de la xarxa troncal. Això arribava fins i tot a xarxes paral·leles a les xarxes locals. No només el transport, sinó també l'encaminament, el routing. De manera que es va implantar un clúster de 2 routers que es dedicaven única i exclusivament a encaminar tot el tràfic de la Wi-Fi i a intercanviar tràfic contra la troncal de l'UPC, però ja en un context molt més acotat. Com us he comentat abans, estava basada en software lliure, i es va desenvolupar una plataforma de monitorització, perquè si no, diguem que si no tens una plataforma mínima no pots identificar els problemes, no pots localitzar-los i, com sol passar moltes vegades, els usuaris se n'adonen abans que l'administrador del servei i és qui avisa. I no queda bé, vull dir, som els que proporcionem els serveis els que han d'identificar hi ha un problema, atacar-lo abans que l'usuari es vegi afectat. I això que veieu aquí és un esquema de l'època, molt senzillet, però que era això. Aquí teníem els 2 routers, els XSF RT00A i B, era el clúster de routers que proporcionava el servei, i per allà veureu uns XSF TVNs a dalt i a baix, que són els netejadors, diguem. Són els equips que feien de proxy, en el cas del TVN02,
i el que feia l'autenticació, l'encriptació del canut, del canal amb EAP TTLS pels usuaris que accedien no per portal captiu, un clúster de servidors de ràdios, els XSF RAT 01 i 02, que eren els mateixos servidors de ràdios que estaven dintre de la resta de serveis de la casa, però als quals se'ls va dotar d'una pota addicional per poder donar servei dins de XSF, sense passar pel routing de la troncal. I després les màquines de gestió i el desenvolupament de gestió, bàsicament des d'aquí feien la monitorització i això és la plataforma de desenvolupament que treia fum. Treia fum perquè això va creixent i cada cop el rendiment és menor i dius, hem de trobar coses noves. Era fonamental tenir una plataforma a part i totalment operativa. I aquesta és l'altra part de la xarxa paral·lela. Això no és la xarxa de l'UPC, això era la xarxa de la Wi-Fi de l'UPC, però només un trosset. Això era una part del campus nord. Amb això el que vull sobretot és que veieu a on portava aquest requeriment de no compartir els recursos de la troncal amb la xarxa Wi-Fi. Era una xarxa que aquí era raonablement petita, però que es va convertir en un monstre. I tot per què? Per 100 usuaris. La primera implantació estava pensada per més usuaris, però de fet el rendiment de la plataforma aquesta NoCat permetia fins 130 usuaris aproximadament, més els servidors que es connectessin per EAP, que aquests, diguem que no era significativa la quantitat de gent que es connectava a aquests protocols. Bàsicament perquè, realment no hi havia eines amigables per configurar-te el portàtil per treballar d'aquesta manera. I això, clar, tenir la facilitat de tenir el portal captiu, que, pum, el connectes a la SSID, llences el navegador i ja tens allà el portal on et demana usuari i password, això era fàcilíssim per tots els usuaris i era el gruix del servei. Què va passar? Com tot, creixement exponencial. Al principi això és bestial, com va créixer el nombre d'usuaris i la plataforma. La plataforma va anar creixent també, la xarxa paral·lela, la quantitat de nombre d'access point que es connectaven. Com us he dit, ús testimonial d'EAP encara no era fàcil. Havies de ser un friqui, gairebé, un molt entès en informàtica per tenir l'habilitat i la paciència de configurar el teu portàtil amb l'EAP, amb un suplicar, fos el que fos. I li sumem també el baix rendiment del NoCat. Els primers problemes es van donar quan vam ultrapassar el llindar de 100 usuaris, 130 usuaris, 150 usuaris concurrents. Sempre quan parlo d'usuaris és concurrents, perquè la plataforma, la base d'usuaris són tots, que poden ser 30 o 40.000 usuaris a l'UPC, amb capacitat de connectar-nos a la xarxa Wi-Fi. Però aquí el que mana és la concurrència. I aquest software, per disseny, no suportava més de 140-150. Clar, això va implicar que per poder oferir més servei havien de posar cada cop més servidors, anar segregant els grups d'usuaris com es podia, per àrees geogràfiques bàsicament era, per dedicar cada servidor a un conjunt d'àrees geogràfiques que donaven suport a una certa quantitat d'usuaris concurrents. Òbviament això, la gestió era terrible. Va arribar a un moment on la xarxa era, això és un afegit al que heu vist abans, i encara aquí no considerem ni Terrassa, ni Manresa, ni Vilanova, ni Castelldefels. Això era una part més del campus nord i del campus sud. Hi havia centenars de PEs, molts. Hi havia ja centenars d'usuaris concurrents. Vàrem haver d'habilitar uns scripts que fossin capaços d'equilibrar la càrrega dels servidors dinàmicament en funció de quina demanda hi havia del servei. Escolta'm, això no podia ser. Això no podia ser. Hi havia molts incidents.
per falta de cobertura, per col·lisions, perquè igual trobaves 30 usuaris en una AP, o igual trobaves 200 en una zona que feien pom, que el servidor s'ensorrés. No era viable. El software aquest NoCat, malauradament, va ser discontinuat. La versió que hi havia era la que hi havia, ningú no se'n va fer càrrec, ningú no va voler apuntar-se al carro d'evolucionar-la i dius, això és un mur ja, vull dir, no hi ha capacitat possible de desenvolupament ni de millorar-ho. Des d'UPCnet no anàvem a entrar en un desenvolupament d'aquest tipus, no podíem. Apareixen nous requeriments, com sempre. Què voleu? Més velocitat, menys latència, per dir alguna cosa, poder treballar no a ràfegues, sinó d'una manera continuada, amb streaming. Bueno, com us he comentat, l'escalabilitat era no suportable, no era pràcticament possible. A banda de, sobretot, la infrautilització de les infraestructures. Aquesta xarxa paral·lela que teníem, doncs, escolta'm, que podia donar 10 vegades més o 5 vegades més servei del que donava. I era també una llàstima disposar de tota aquesta electrònica sense poder explotar-la convenientment. Com ho veieu fins ara? Està clar més o menys la problemàtica que hi havia, no? Clar, la comunitat, com us he comentat, plantejava debats. Alhora sortien noves plataformes. Cisco presentava la seva plataforma en aquest moment. Estem parlant de l'any 2007, cosa així. Meru, Aruba, són potser els tres fabricants més punters en tecnologia Wi-Fi quan a oferir servei en àmbits amplis. Continuem amb el poc ús d'EduRoam. Encara no han sortit en aquell moment eines amigables o prou eines prou amigables com per configurar-te EAP amb el teu portàtil. I quins debats sortien a la comunitat? Un que direu, ostres, i això per què? Doncs no sé si va ser conseqüència del boom de la xarxa sense fils o si va ser conseqüència de la resta de temes que podien córrer per la comunitat. Quan parlo de la comunitat, bàsicament em refereixo a Red Iris. Clar, si les universitats són considerades operadores, ISPs, això vol dir que per llei han de mantenir els logs, els fitxers de traces de tots els serveis durant 2 anys. No cal dir que en el cas de la XSF, en el cas dels serveis Wi-Fi, el volum de dades, i això l'Enrica crec que sap un tant, no? És un volum de dades ingent. Ja no parlo de roaming, no, només autenticació d'usuaris. És molt car, molt i molt car mantenir aquesta informació durant 2 anys. I és un requeriment legal per totes les operadores de serveis. Aleshores, clar, aquí no la trampa, vull dir, la solució, la il·luminació d'algú va arribar a trobar la solució, no? I és que no se'ns ha de considerar operadores, per què? Perquè si bé donem servei a milers d'usuaris, donem un servei a un grup d'usuaris tancat. Tancat és la paraula màgica. Una operadora com Telefònica, com Vodafone, com la que sigui, dona servei a un grup d'usuaris obert i cada dia en capta de nous clients i en perd. Però les universitats no, tot i que podem donar servei a milers, és un grup tancat, definit. I això ens va salvar d'haver de fer aquesta despesa addicional per poder mantenir totes aquestes dades. Un altre tema que va sortir, això són tres debats que van sortir al primer fòrum Wi-Fi de Red Iris, que es va celebrar a la Pompeu el 2008, va ser. Aquest és el tema de la gestió de l'espectre radioelèctric a la universitat, no? Perquè dius, sí, molt bé, mira, anem a muntar un servei wireless,
molt bé, però ostres, és que aquest departament o aquest professor o aquest alumne o aquest laboratori m'ha muntat un access point que m'està matxacant el meu espectre, no? Vull dir, o m'ha menjat el canal 1 o el que sigui, no? Clar, no hi ha un control. Aquest debat, bueno, crec que no té solució. Bueno, sí, la solució és A, se siente. Vull dir, l'espectre és lliure, no puc negar-te el que l'ocupis i bé, és qüestió de simplement d'arribar a acords, no?, amb les parts afectades per condicionar una mica, tu agafes aquest tros, jo agafo aquest altre, o emet amb més potència o amb menys. L'últim debat era qüestions de salut. I bé, estem molt habituats, ja en aquell moment ja estàvem molt habituats a estar en àrees de cobertura mòbil, àrees de cobertura wifi, però el que no estàvem acostumats era a tenir àrees lliures de cobertura, àrees fins i tot blindades. És l'altre debat que es presentava, no? Vull dir, hi ha molt pocs anys d'experiència en tenir entorns on estem rebent aquest tipus de radiació electromagnètica. Bé, sembla que la legalitat apunta, no sé si són de l'ordre de mil·liwatts, no sé si són mil·liwatts, pot ser 100 mil·liwatts el que pot emetre un access point, és d'aquest ordre, no? Clar, representa que és segur, però clar, de la mateixa manera que un diu que representa que és segur i que la llei ho diu, doncs hi ha qui diu que no es té prou dades a llarg plaç de com pot afectar amb les persones el viure permanentment sota àrees de radiació de la intensitat que sigui, en concret aquesta. Bé, era un altre debat que estava obert. A una universitat de Canadà fins i tot havien establert això, àrees absolutament lliures, blindades de cobertura. Mira, la cosa havia arribat a aquest punt. Bueno, tornem una mica a algo més tecnològic. La segona plataforma. Arribats a un punt de saturació i de difícil, complexa gestió de la xarxa, doncs bé, van dir, anem a millorar això, no? Es va definir un model on els APs fossin lleugers, fossin tontos, fossin elements molt simples, que no s'haguessin de preocupar d'ells. Que tota la intel·ligència estigués centralitzada en un lloc. Imagineu, si estem parlant avui en dia de 750 o 850 APs, configurar-los a mà, mantenir-los a mà és una bogeria. I les tecnologies que sortien ja anaven cap aquí. Les solucions que aportaven les empreses, Cisco, Meru, tot apuntava cap aquí, cap a APs lleugers i la intel·ligència concentrada en algun lloc. Era necessari poder controlar en temps real els APs, era necessari poder gestionar l'espectre radioelèctric, detectar si hi havia forats de cobertura, si hi havia solapaments, si teníem dos APs propers, doncs, a veure, controlar si treballàvem al mateix canal, que la potència de l'un no trepitgés excessivament l'altre. Bueno, és afegir intel·ligència real amb la gestió de la xarxa, no? I alhora, doncs, integrar tot això dintre de la xarxa troncal de l'UPC, no? Vull dir, ja estava bé, vull dir, anem a integrar-ho tot, aprofitem bé els recursos de què disposem, explotem-los al màxim dintre del possible, òbviament. A més, la plataforma física, diguem, que havia implantada era una plataforma que estava bàsicament basada en enllaços Fast Ethernet. Clar, els APs que sortien ja les noves tecnologies ENA, bàsicament, ja exigeix un enllaç a giga, en el qual la base que teníem ja no era hàbil, no?, per la base d'infraestructura de xarxa no era hàbil per donar servei a aquest tipus d'APs. Per tant, la integració amb la troncal reclamava a crits, era necessària a totes, perquè la troncal sí que té capacitat per oferir aquest servei amb aquests amples de banda. I després altres cosetes, com el tema aquest que us comento, de controlar possibles APs maliciosos i coses d'aquestes, que tot això està molt bé, però alhora la veritat no acaben de molestar.
no acaben de molestar, de SSIDs que apareixen, de canals que presenten interferències, tot això vosaltres ho controlareu molt bé. La realitat és que no molesten excessivament amb el servei que estem oferint. L'arquitectura, us he plasmat directament un esquema de Cisco, perquè, bé, no el puc millorar, no es pot millorar. Vull dir, més clar que això no hi ha res. Tenim un parell d'elements, els dos commutadors aquests, pinteu-los com vulgueu, com switches de nivell 3, com routers, com elements de nivell 2 taners, que estan donant suport al WLC, un wireless controller, que és qui aporta la intel·ligència a tota la xarxa Wi-Fi. D'acord? Aquest element és el qui controla tots els APs i els indica, doncs, bé, has de treballar amb el VLAN, has d'oferir els SSIDs, has de treballar amb aquestes freqüències de ràdio, amb aquestes altres, amb aquests canals, aporta tot. I aquí tenim els APs que estan controlats per wireless controller. Per sobre tenim el log i l'ACS, que són els elements d'autenticació i de counting, i el WCS, que és l'eina de gestió de tota la plataforma. El wireless controller és qui manega els APs i des del WCS gestionem nosaltres no el wireless controller, sinó els múltiples wireless controllers que tenim, perquè ara mateix n'hi ha 3 amb capacitat de 100 access point cada un i 8 més amb capacitat de 150 cadascun. Total, no sé si els rodons són capacitat per 1.500 APs. Això ens permetia aprofitar, per exemple, tota la redundància que ofereix la troncal. El propi mecanisme Cisco permet dotar de redundància tant a les controladores com als APs, de manera que podríem oferir un servei molt més consistent, molt més fàcil de gestionar, de manegar, i amb la potència que proporciona la troncal i la nova tecnologia que suporta, que és el 802.11n. Ja teníem APs N, ja només faltava alguna cosa que ho suportés, amb la qual ja podíeu idealment arribar, que són 400 megas, que pots assolir idealment amb 600. Bueno, pues fíjate. Clar, i aquí ja ens hem plantificat amb 852 APs i avui en dia 7.500 clients associats concurrentment. Veníem d'una plataforma que tenia el pic a 700, hem multiplicat per 10. 7.501, 7.502, quants porteu mòbil? Quants esteu connectats? I portàtil, quants en porteu? També connectat? Bueno, d'aquí surten els 7.500. Afortunadament no tots esteu generant consum de dades, no? I seguirem creixent. Vull dir, a data de maig vam assolir aquest pic de 7.662 clients associats concurrentment. Això és una captura no del WCS, perquè ho van renovar fa cosa de 3-4 mesos, i ara l'eina de gestió que utilitzem és el Cisco Prime. No sé si esteu massa al cas de... No, bé, és una evolució del producte que incorpora ja no només la gestió de l'XSF, de xarxes Wi-Fi, de la solució de Cisco, sinó de la resta d'equipament de Cisco. La qüestió és que us hauria volgut mostrar alguna imatge de l'anterior plataforma perquè hi havia uns mapes molt xulos, la veritat és que estaven bé, de la ubicació de tots els APs. I he pogut recuperar això en la nova plataforma, en el Cisco Prime, on podeu veure bé, el que és el campus nord. El campus nord de l'UPC, tots els aularis, a veure...
la zona d'Olaris, cada mòdul, l'edifici Nexus, Omega, la zona del rectorat. Diguem que el poder visionar això gràficament així facilita bastant la gestió del dia a dia, perquè ostres, si hi ha una alarma no has de consultar un llistat de 1.800 punts, sinó que vas directament, ostres, mira, visualment això se m'ha posat en vermell, se m'ha posat en verd, ja ataques directament. Te'n vas, per exemple, veient que el D6, per dir alguna cosa, està en groc, dius, ostres, aquí està passant alguna cosa. Cliques, se t'obria el mapa del D6, veies les diferents plantes, bueno, era molt intuïtiu i fàcil de localitzar les coses. Un altre plànol que us puc presentar, això no és real, això és una composició que he fet de diverses captures perquè la pantalla és molt gran i no m'entrava la diapo, d'acord? Però són diferents informacions que proporciona la plataforma de gestió. Com ara, per exemple, podeu veure el tipus d'EAP que està, el tipus d'autenticació que utilitza en cada moment. Aquí veieu que hi ha més de 2.000 usuaris utilitzant EAP, és a dir, connectats a EduROAM, i aquests 2.173 estan utilitzant, no, perdó, us enganyo, és allà, el que cito a la dreta, 2.094 versus 2.222. Encara el portal captiu, aquests 2.212, està guanyant a EduROAM. Encara avui està guanyant, però com podeu veure s'ha equilibrat, el qual és una bona notícia, no? Perquè treballant amb EAP realment tens una comunicació segura extrem a extrem, des del teu dispositiu fins a l'equip final de la xarxa. A partir d'allà saps que ningú dintre de l'espectre radioelèctric no pot interferir a la teva comunicació i bé, usurpar identitat, teòricament, clar. En canvi, el portal captiu sí que les comunicacions van en clar. L'únic que va encriptat és el moment de l'autenticació. Doncs amb això el que veiem és l'evolució que ha hagut també amb els hàbits dels usuaris, els hàbits de la gent que es connecta, que pren consciència de la bondat de connectar-se per EduROAM amb protocols encriptats i segurs. Aquí també podeu veure un patró de tràfic, com sempre és asimètric, diguem que baixem més del que pugem, però això és normal. I aquí us he plantificat una captura de només un template. La configuració dels access point, a veure, hi ha infinitat d'aspectes on es pot incidir, molts. No en conec ni una tercera part. Però clar, la plataforma dona suport per tot. Aleshores, com funciona la cosa? Es defineixen templates, plantilles de configuració de cada AP o de cada grup d'APs, de fet, i cada plantilla, a més, pot utilitzar subplantilles, de manera que pots tenir patrons de configuració per diferents circumstàncies, d'acord? No és el mateix una zona d'Olaris on tindràs un tràfic de streaming i on requerirà una certa configuració específica amb els APs d'aquella zona que no una zona de gestió. Hi ha oficines i tenen un altre tipus de requeriments, com podria ser, per exemple, que tinguin els seus dispositius mòbils telefonia per wifi, en el qual hauries d'implementar una altra plantilla que incorporés aspectes relacionats amb la configuració del QoS. Doncs podeu veure que hi ha 1 milió aproximadament d'aspectes a configurar. I doncs clar, en cada plantilla, què és el que fas? Simplement no configures tot, sinó indiques quin paràmetre vols modificar i la modificació que fas. En aquest cas, de totes aquestes coses, no hi ha cap checkbox marcat, només el de controllers. Llavors, aquesta plantilla s'aplicarà a determinats APs o un grup d'APs i quedaran tots ells, els modificarà aquesta part dels controllers. En aquest cas, us he posat aquest perquè és el de PMT d'alta disponibilitat. Vull dir, tots els access point d'aquí, de PMT, de Castelldefels, tenen com a controlador primari, el principal, el que teniu aquí al campus. D'acord? Però cas que
tingués una avaria, caigués. Els access point tenen configurat com a secundari un del campus sud i com a terciari un altre del campus de Barcelona. Aleshores, què succeeix? Que en el moment en què un access point veu que no pot accedir al seu controlador, diu, me'n vaig al segon. Ja està. No ha de fer cap mena de cosa rara. Vull dir, ja sap quin és i on ha d'anar. Igual que això, doncs, pots configurar el que calgui. Grups d'usuaris, SSIDs autoritzats, etc. I cap on anirem després? La propera evolució que ens demana? Que sigui més econòmica, no? El temps que corre. Que admeti més clients. Que sigui més econòmica, estaria bé. Més densitat d'usuaris. Cada cop ja no és que estiguin dispersos homogèniament per tot el campus, sinó que, ostres, en qualsevol moment, en 100 metres quadrats se t'ajunten 80 persones. Cadascuna amb el seu mòbil, el seu portàtil i alguna altra coseta que deuen portar, no? Clar, els APs tenen capacitats limitades, doncs haurem de buscar alguna cosa que ens permeti oferir des de cada AP més servei. Més econòmic, és important. Més capacitat de gestió de l'espectre elèctric, d'ample de banda. M'estalviaré la resta de més econòmic, no? Que suporti més serveis, streaming, millor QoS, que no sempre està prou ben resolt, més rendiment, fonamental, una monitorització millor, més eficient, sempre s'ha de demanar més. Més segur. Què més demanaríeu vosaltres? Més econòmic? Bueno. Del tema de costos veurem després 4 números sobre els costos que té la gestió de la xarxa Wi-Fi, que no són pocs, que s'han reduït, però que aspirem a reduir-los encara més. Lo d'insistir tant en el més econòmic no és tonteria, No és tonteria perquè la inversió que has de fer per implantar un servei mai no és baixa. És important, però és que sovint el cost d'administració d'aquest servei en 3-4 anys iguala la inversió de la implantació. I dius, ostres, això com pot ser, no? Intentem millorar això, intentem reduir els costos d'explotació perquè sovint poden superar de llarg la inversió que has fet. Ja et dic, en 4 anys se la poden menjar totalment. Llavors, per això la insistència amb el més econòmic i per això els 4 números que us mostraré després. Noves tecnologies que estan sortint. Jo he trobat això. Què me'n podeu dir vosaltres? Segur que alguna cosa coneixeu? Algú em pot explicar què aporta 802.11ac? Jo no en sé, jo de tecnologia no en sé, o sigui, estic per sota terra, però és una de les últimes coses, ja sé que està en ús, que està en explotació en algun lloc, però més enllà d'aquests números, que és capaç d'oferir-nos, si ara teníem 400, 450 o 600 al millor dels casos megas d'ample de banda amb 802.11n, això ens donaria més del doble. Si ho comparem amb 802.11n amb una antena només, doncs el canvi encara és bastant més bestial, no? Però és que, ostres, aquesta setmana buscant, li comentava a l'Enrica, ostres, és que he vist això i pinta molt bé. I no sé si ja estarà implementat amb algun equip, però ostres, si són 7 gigas que és capaç d'oferir-te, això és la bomba, vull dir, això podem solucionar moltes coses, no totes, però sí moltes. I ara us vaig a comentar aquests 4 números sobre el servei. La gestió del servei, com us he dit, aporta moltes coses. Des de
les tasques rutinàries que tens, el que diem tenir la casa límpia i ordenada, aquelles coses que sempre has d'anar fent, que no aporten en principi res, però que tenen un cost, i el que aporten és que les coses funcionin, que vagin ben lligadetes, amb l'oli tot ben suau. Doncs això s'ha de fer. Has de resoldre els problemes de la gent, els problemes de la plataforma, els problemes que se't presenten, que això té un cost també. Has d'atendre les peticions dels clients per, jo què sé, dona'm d'alta o vull augmentar la meva plataforma d'Access Point i implementar el que calgui. Vull dir, totes aquestes coses, durant l'any 2013 es van portar 728 hores de recursos humans, 728 hores persona, dedicades a l'explotació del servei. Això és pràcticament 6 mesos de treball cada any d'una persona. Podeu suposar el cost que té això. I no estem parlant de comprar plataforma, no estem parlant de fer inversió, sinó que estem parlant de, per mantenir-ho, per donar el servei que tenim contractat, per donar el servei en la qualitat amb què l'hem venut, amb què s'ha acordat, hem de fer aquesta inversió en recursos humans. Per assolir un SLA del 99,93%. No us vull enganyar ara, em sembla que l'SLA contractat és del 99,7%. Vam assolir un 99,93%. Això vol dir 126 minuts sense servei durant tot l'any. Tot l'any només va caure 126 minuts. Això pinta bé, no? S'ha de dir que tot això és ponderat. Per què? Perquè si bé pot haver caigut una part de l'XSF durant 4 hores, que pot haver passat, aquestes 4 hores s'han ponderat al respecte de la totalitat de la plataforma. A veure, que caigui un switch o que et tallin un tall elèctric que afecta a tot un edifici, per exemple, i que estigui 8 hores per avaria, que aquestes 8 hores no es reflecteixen aquí directament, sinó a la part proporcional, d'acord? Però, bé, diguem que 126 minuts de tall global ponderat sobre tot l'any és un bon indicador. Van tenir un increment de 30 access points, només, aproximadament, no sé si són 30, 27 o 31, ja et dic, per dates exactament no t'ho puc dir, però va ser de l'ordre de 30 pes, cosa que en un context de crisi, doncs, bueno, són uns diners també i s'han de comptabilitzar. I durant aquest any 2013, el número de clients concurrents màxim que es va assolir va pujar en 1.300. O sigui, des dels 5.900 serien fins als 7.200. Això a desembre de 2013. Totes aquestes hores de recursos humans dedicades a l'administració del servei, aquestes 728 hores, en què es van gastar? Bueno, aquí us ho poso més que res perquè veieu quines són les proporcions. No importa el número absolut, importa veure cap a on se'n va. Podeu veure que hi ha un màxim d'ús, una tercera part, aquí que diu l'última línia RIN, és resoldre incidències. Això és la nomenclatura del nostre esquema de processos de gestió d'OPSNet. RIN és el procés de resoldre incidències, des del problema és que el password no funciona, és que no em puc validar, que és que ha caigut algun servidor, alguna infraestructura, hi ha algun problema d'aquest tipus, APs que s'avarien. Vull dir, amb això es van gastar 256 hores. I en tasques d'administració, 220 hores més. O sigui, pràcticament 2/3 parts del cost és això. I en administració, ja et dic, el de mantenir la casa neta i polida doncs és extracció d'indicadors, treure reports, generar mapes de cobertura per ampliacions o per canvis en la plataforma, qüestions de monitorització, bla, bla, bla. La resta és atenció a usuaris i atenció a peticions. Peticions com aquí, també peticions de reporting o ampliacions de la planta d'Access Point. Quant a tickets són les ordres de treball, diguem, que tenim per cada
cada cosa que s'hagi de fer, per cada tasca. Doncs en van fer 100 tíquets d'administració del servei, 179 d'atenció a usuaris, que ja dic, poden ser des de m'ha canviat, no conec el password, com diguen com funciona perquè no sé configurar. 116 peticions de tot tipus i 256 incidents, que es diu molt ràpid. Són 256 avaries. Més grans, més petites. Aquí l'interessant és el temps de resposta que tens per a cada tipus de tiquet, per cada tipus de tasca, diguem, no? Com podeu veure, les tasques d'administració del servei, les ADS, són llargues, de mitja 11 dies. No són urgents, vull dir, són coses d'anar mantenint. En canvi, els tíquets de RIN, de resoldre incidències, veieu, estan en 1,6 dies. Les avaries es resolen en un dia i mig, de mitja. I les qüestions d'atenció a usuaris, doncs, en menys d'un dia estan resoltes. Amb això podeu veure quin és el nivell d'esforç que s'ha de fer per poder assolir aquests SLAs, aquests nivells de servei amb el servei de la XSF. Estareu pensant, i tot això quin rotllo, no? Ara sí que voldria el vostre feedback al respecte d'aquests elements que he introduït. Us he comentat que us anava a fer una explanació més des del punt de vista del servei, més que des del punt de vista tecnològic. El dia que sortiu d'aquí, potser algun anirà a un laboratori a desenvolupar, a crear protocols nous, a desenvolupar hardware nou, però suposo que la majoria de vosaltres entrarà amb operadores, amb empreses tecnològiques més per oferir servei. No sé quin és l'àmbit realment de sortida del vostre ram, però estic segur que molts de vosaltres us trobareu amb el tema dels serveis. I és una qüestió que no sé com s'aborda des de la carrera, però són realitats, I és divertit, És divertit perquè una de les coses, quan us he incidit tant amb el tema de més econòmic, el més econòmic també és reduir aquestes xifres, totes aquestes. Si una plataforma és segura, és estable, reduirem això. Si una plataforma està ben cuidada, això es reduirà. Vull dir, quan millor la tractes, en general, qualsevol cosa, quan millor ho tractes, menys problemes et dona i menys feina cada cop t'ha de donar per mantenir-ho. La gràcia de la gestió dels serveis està en aconseguir reduir en cada moment l'aspecte que t'està desviant de la previsió de costos, en definitiva. Si tenim d'aquests 179 tíquets d'AUS, d'atenció a usuaris, si resulta que 100 són, ostres, és que m'he oblidat de la contrasenya, que això passa, doncs, escolta, potser dediques unes hores a desenvolupar un entorn web, que és el més senzill, que permeti a l'usuari autònomament canviar-se la seva contrasenya. Amb això pots aconseguir la reducció al 50% de les hores dedicades a AUS. Aquestes cosetes també s'han de fer. També s'han de fer i suposo que... Bé, no sé cap on voleu anar, però és interessant, és interessant. Bé, en principi la presentació que tenia preparada arriba fins aquí. Si teniu alguna qüestió, alguna pregunta... Bueno, muchas gracias por la muy interesante charla, porque ha dado un aspecto que evidentemente aquí no podemos dar, ¿no? En la realidad cómo funciona esto, cómo se gestiona, etcétera, etcétera. Y bueno, a ver si tenéis alguna cuestión, que estaría bien que tuvierais alguna cuestión. Aprovechad. Carlas, ¿no tienes ninguna pregunta? ¿Tú? Tenemos a Rafa, venga. Hola, soc Rafael Vidal, professor com l'Enrica també del Departament de Telemàtica i també hem fet estudis amb la xarxa sense fils de temes de gestió. I jo et volia preguntar per dues coses. Una ha aparegut i és, en primer lloc, si teniu previst
introduir la C ja a l'11C dintre la xarxa sense fils. Ja sé que per temes de diners, evidentment, la cosa no està molt bollante. Això és una pregunta. I l'altra és que els equips actuals, els més nous, ja permetien treballar amb la banda de 2,4 GHz i la de 5 GHz. I volia saber si teniu alguna estadística d'ús d'aquesta banda de 5 GHz. Doncs no, no la tenim, però no et dic que no es pugui treure. De fet, la plataforma proporciona molta informació, però no l'explotem tota. I aquesta és una qüestió que no ha resultat necessària per nosaltres en aquest moment, no? De tota manera, bueno, si tens algun És curiositat, perquè la part de la feina que fem és de reduir les interferències i a la banda 2,4 és més necessari perquè hi ha menys canals no solapats i la de 5 GHz hi ha una mica més de disponibilitat de freqüències. El que passa és que tampoc no hi ha tants usuaris potser amb equips que la puguin fer servir. I d'aquí la curiositat. Sí, sense el risc de fotre la pota. La banda de 2,4 és la de l'A i la de 5, la de BN, al revés. La de G, vale. A és molt reduït, és bastant més reduït el nombre d'usuaris que l'utilitzen. Deixa, no sé si tinc per aquí. No vull enganyar-te, em fa l'efecte que és la gràfica de l'esquerra, la que indica... La llàstima és que no vaig capturar, que t'indica qui utilitza A, B, N o G. I probablement aquest sector sigui el de A, 2,5 gigas. Però bé, això si vols t'ho puc dir fàcil. Ja veus que el quesito hi és, no? El quesito hi és. El quesito hi és, sí. I el de la C... Lo de la C, ara també ho comentava l'Enric. Mira, no tenim previsió. És en l'aire. Volem fer coses. No hi ha diners encara. Però abans que hi hagi diners s'ha d'haver una idea clara, definida. I hi ha opcions, hi ha moltes opcions. Bueno, hi ha algunes. Unes comercials, unes altres de software lliure. Veurem cap on tirem, però al moment en què acabem de fer la passa endavant serà quan es podrà començar a utilitzar aquests APs. Ara mateix no sé dir-te, no en tenim i no sé si els suportaríem. No t'ho puc dir. Precisament per això, a veure, no sé si era... He vist... Bé, tinc aquí la xuleta. A la diapo 9, això és una presentació que van fer a les jornades tècniques, els grups de treball de Rediris aquesta setmana. A veure, amplio. Jesús, com va això? Ara no sabré fer-ho. Herramientas. Ara. Veus això? Doncs aquest matí he descobert que a Rediris, no a Rediris, sinó a la comunitat acadèmica, hi ha un 17% d'access point, no, un 17% d'entitats de les que han respost a una enquesta que ja tenen APs d'aquesta tecnologia. O sigui, 13 organitzacions tenen APs de 500. No està... Bueno, tots estem més o menys igual. I ja per acabar, que m'hi has fet pensar quan des de la compatibilitat i això si estaria suportat, no sé si competeix, però bueno, quan vam fer l'estudi aquí al campus, una de les coses que ens vam donar compte és que les versions del firmware que teníem, tant del que seria els access points com també el sistema operatiu de la controladora, s'havien d'actualitzar. En alguns casos, em sembla que era el de la controladora, potser ja no es podia actualitzar, en el dels access points sí. Aquestes coses, saps com estan? Em sembla que s'ha actualitzat tot. Hauria d'estar actualitzat. Diria que ha estat tota la plataforma, però ja t'ho confirmaré també. Sé que es va fer, comentava abans, una batuda per tots els APs de la plataforma
d'actualització. No sé si és que no vull enganyar tant, penso que es va actualitzar el firmware. Hola? Sí, ara sí, una altra vegada. No, dic que hi havia una consciència tant per part vostra com nostra de que el firmware no estava actualitzat i el problema era que la informació que donava, en el nostre cas de gestió, no era correcta. Llavors era un bug reconegut de Cisco i allò ens limitava una mica l'estudi que fèiem. I era per això. M'has fet pensar quan has parlat d'això si estava suportat o no estava suportat. M'ha vingut al cap. Però res més, agrair-te que hagis vingut, que jo crec que tenir una visió d'aquest tipus ens ajuda quan estàs estudiant. I res més per part meva. Gracias a tú, a todos vosotros. ¿Alguien más se le ha ocurrido alguna pregunta? Pues yo tenía también una. Con respecto, has hablado, ¿no?, que los access points están gestionados por una controladora, que entre otras cosas, por ejemplo, decidirá los canales en donde tiene que trabajar cada access point, etcétera, etcétera. Entonces me preguntaba si de alguna manera los mismos access points dan información a estas controladoras sobre, por ejemplo, números de usuarios que tienen asociados, para a lo mejor, no sé si también podrían hacer de forma que... Ay, la pila. Hola. Que hacer que estos access points pues comanden, ¿no?, un cambio de access point a los usuarios para equilibrar más la carga, ¿no? Porque de aquel estudio pues sí que se vio que había access points más cargados que otros y pues en fin. Sí, de hecho la plataforma lo permite. La plataforma recoge información de los APs y sabe en todo momento cuántos usuarios hay en cada access point. Lo que sucede es que los procedimientos, los métodos de equilibrado de carga, claro, no sé en qué punto exactamente están, porque me parece que está en modo automático. En modo automático el nivel de histeria, digamos, que tenga, no de histéresis, de histeria, o sea, está un poquito desequilibrado, me cambio ya, uy, ha vuelto a quedar desequilibrado, me vuelvo... No, a ver, sí que tiene una histéresis, pero no sé en qué punto está situado. Yo creo que debe estar en una situación de máximo conservador para no hacer demasiado movimiento de usuarios entre APs, ¿no? En todo caso, bueno, se podría mirar a ver qué proporciona, qué nivel de configuración te permite este nivel de histéresis, para, bueno, si algún lugar en concreto pues fuese necesario, pues, a ver, intentar afinarlo. La plataforma teóricamente lo permite, pero es lo que te comento. Hay muchas plataformas, no solamente en esto, por ejemplo, plataformas de virtualización que dices, bueno, pues tenemos una batería de host donde viven 200 máquinas. Por lo que sea, hay un host donde hay máquinas que, ostras, están dejándonos la CPU frita. Pues me llevo 3 o 4 máquinas para el otro lado. ¿Dónde estableces el nivel de inicio de equilibrado, ¿no? Eso es lo complicado de establecer. Y en la plataforma está implementado, pero el nivel es lo que te comento. Debe ser tan soft, que poco debe actuar. Bueno, venga, ¿alguna pregunta más? En clase hemos hablado mucho también de este tema del handover, ¿no? Y ¿qué tenéis? ¿La sensación que funciona bien, no funciona bien? ¿Le vamos a preguntar algo sobre eso? ¿Sí? ¿Nunca os desconecta cuando os movéis por la escuela? Muy bien, y Fei se ha animado. Bien. A ver, no sé si tiene algo que ver con la red Wi-Fi de la uni, pero yo desde que tengo el Windows 8.1 tengo mucha dificultad de conectarme a la red y no sé por qué. Puede ser. Mis compañeros de atención a usuarios, digamos, los que están más
de cara a todo el mundo. Me han comentado que hay serios problemas, que ha habido serios problemas con Windows 8. No sé si con la versión 8.1 estás. Sí, yo estoy con 8.1. No sé, ya te digo exactamente, lo siento, mi ignorancia supina en este aspecto también. Pero sí, me consta que ha habido problemas. Me consta que ha habido problemas y no sé si Windows todavía... Vale. Bueno, pues muchas gracias a todos y sobre todo al ponente, ¿no?, por dar esta charla interesante. Y bueno, damos por concluido. Gracias. Muy bien, gracias a vosotros.